Bona vesprada. A continuació, procedirem a llegir el veredicte del jurat en quant als premis dels ninots que entregaren ahir els nostres infantils. En primer lloc, dir que ha sigut una decisió molt complicada per al nostre jurat, perquè tots els ninots estan molt ben fets i els participants s'han esforçat moltíssim. Per això, també donem l'enhorabona al nostre jurat. Comencem en la lectura dels premis. Anem a començar primer per el tercer, després segon i primer premi. El tercer premi per al ninot L'any que ve tindrem falles, dels artistes Pablo Moll i Paula Moll. El segon premi és Pajaritos a volar, dels artistes Hugo Portillo i Marc Galet. I per últim, el primer premi per al ninot País de la Dolçor, de l'artista Eva Cabrera. Ara sí que volíem donar un xicotet premi a tots els participants perquè tots els ninots han tingut el seu mèrit. Per exemple, premi al ninot Noves Tecnologies de l'artista Salva Carrión. Premi al ninot El gat còsmic de l'artista Francesc de Manuel. Premi al ninot La fallereta de l'artista Lucía González. Premi al ninot El gondolero de l'artista Albert Belloc. Premi al ninot Guepardo dels artistes Ària i Gael. Premi per al ninot Star Wars de l'artista Amparo Blat Martínez. Premi al ninot Hansel i Gretel de l'artista Héctor Beltrán. Premi al ninot El cant de la sirena de l'artista Paula Fuentes. Premi al ninot La fada Filomena de l'artista Claudia Fuentes. Premi al ninot Baix la mar dels artistes Jorge Calvillo i Vicente Calvillo. Premi al ninot El confinament de l'artista Celia Sánchez. Premi al ninot El món de les altures de l'artista Fernando Fuentes. Premi al ninot Pegant-li foc al coronavirus de l'artista Marc Alfonso. Premi al ninot Al rico helado dels artistes Emma Herrero i Guillem Herrero. Premi al ninot Pikachu de l'artista Víctor Redolar. Premi al ninot Pitufina de l'artista Mariola Barrachina. Premi al ninot El estanque dels artistes Julia Soler i Joan Soler. I premi al ninot La ofrena de l'artista Salva Carrión. Fins ací el lliurament dels premis dels ninots de les Falles 2021. Moltes gràcies a tots els xiquets per la seva participació i de veres que ho han fet molt bé. Estem molt orgullosos dels nostres xiquets. Això és tot.